Bona tarda, disculpeu, hem començat una miqueta tard, 20 minutets, intentarem no allargar-nos gaire. Som la Sara i el Roger, estem al Consell Rector de la cooperativa. Bueno, moltes ja ens coneixeu i d'altres no, no? Espero que hi hagi molta gent de fora que no ens conegui, que era una mica la idea d'aquesta escola. Se sent bé? Vale. Benvingudes a la vuitena escola de Som Energia, aquesta escola de formació que fem a Som Energia. Porta diverses innovacions aquest any, no? La primera d'elles és que ens obrim a la ciutadania. És imprescindible augmentar consciència, augmentar formació, augmentar difusió, i és indispensable incloure les persones en aquesta transició, no? Energètica. No només ha d'haver-hi un canvi tecnològic, sinó també social i cultural. I és una mica amb aquesta idea de cooperativa transformadora que som, que ens obrim a la ciutadania i posem a les persones al centre. Jo veig molta gent que no conec, o sigui que m'agrada, trobo que està bé. També veig persones conegudes, però bueno. Evidentment hem de créixer amb sòcies, hem de créixer amb contractes, però l'ADN de Som Energia sempre ha estat la participació, no? Participació dels grups locals, aquests grupets multiplicadors, no? que difonen pels diferents territoris, seccions territorials, les sòcies actives. No només és important que creixem en participació, sinó que també sigui una participació de qualitat, no? Estem molt acostumades a fer una participació consultiva i volem passar, doncs, a una participació decisiva i vinculant, no? I és amb aquestes idees i aquests objectius que hem anat transformant-nos amb això, no? Amb l'eina Participa que ja coneixeu, amb les mocions que s'estan fent les darreres assemblees, no? I sí que és veritat que la participació de qualitat també requereix responsabilitat, no? I requereix estar informades i tenir informació disponible per poder prendre decisions, no? Ara no només ens hem quedat amb la participació que hem tingut sempre a totes les escoles, sinó que hem dit, bueno, doncs aquesta escola a Mataró l'obrim a tothom, no? Comencem a parlar ara amb aquest sector de flexibilitat de demanda, de prosumidors, de consumidors actius, i no serà possible si els consumidors no estan empoderats, vale? Els consumidors i les consumidores. Així que empoderar-nos. Un altre aspecte innovador d'aquesta escola és el punt lila. El veieu, eh? Els de per les dues bandes. El punt lila. Tampoc hi haurà transició energètica si no és ecofeminista, vale? Si no hi ha una perspectiva de gènere. Hem de posar les cures i posar la vida al centre. I és per primera vegada que tenim aquest espai de cures, evidentment tolerància zero amb actituds masclistes, però també és un espai que vulgui ser, doncs, un espai de cures, un espai de punt de suport, no? Per totes les persones i per tots els sentiments i malestars que puguin haver-hi, no? O que tant de bo no n'hi hagin. Hem intentat també a l'hora d'elaborar el programa que fossin taules paritàries. No sempre ha estat possible, però també veureu que hi ha algunes taules que tot són dones. No només és important que quan parlem de perspectiva de gènere tinguem en compte aquesta xifra a nivell de nombre de dones a les taules, no? A les taules de debat, sinó que també és important que respectem les veus, no? Del públic i les veus que totes les veus estiguin presents. I ja no aquí no només parlem de gènere, sinó que també parlem de tots els eixos, no?
de totes les edats i de totes les disciplines. Potser Som Energia va néixer amb una perspectiva molt tecnològica i potser al principi les persones que es van apropar més eren persones més dels àmbits científics, però és evident que no és una qüestió només tecnològica sinó social. Per tant, totes les disciplines i totes les veus d'aquestes disciplines socials són igualment importants i són imprescindibles. Aquest programa també s'ha elaborat de manera participativa, es va fer a través de l'eina Participa, ja ho sabeu, totes les que heu participat i totes les que esteu dins de la cooperativa. I bueno, de les 25 propostes que es van fer, es va aconseguir fer un puzzle formatiu amb 18 temes. ¿Vale? Res, sense entrar gaire en detall, però només perquè tingueu una visió general del que farem a l'escola, tot el que sigui en aquest espai són plenàries, que a més estaran gravades, ¿vale? Hi ha traducció simultània, vull dir, només en aquesta sala, si no m'equivoco. Avui parlarem de cooperativisme transformador, demà tindrem al matí tota una temàtica referent a l'emergència climàtica, amb presència de moviments socials, vale? Tant moviments socials que fa molts anys que estan presents amb aquesta lluita, com moviments que han sorgit els darrers anys davant d'aquesta crisi climàtica. Després, a la tarda, tenim un espai de tallers paral·lels. Vale? A aquesta escola tenim diferents espais, la casa Coll i Regàs, Can Fogueroles i Cafè del Mar. I aquí, bueno, doncs, haureu de decidir perquè totes tenen molt bona pinta. Autoproducció compartida, energia hidroelèctrica i energies alternatives i del món rural. Es farà la tercera edició del Germinador Social amb els 5 guanyadors i s'haurà d'optar pel premi del públic, vale? d'aquests 5 guanyadors. I per últim, aquesta novetat també de l'activitat nocturna, que jo tampoc tinc gaire més informació perquè també vull participar i no he volgut saber gaire més. I per últim, el diumenge, que serà només al matí, fins les 3, això és important, al matí tindrem tallers paral·lels i acabarem amb després de la pausa, una plenària que serà referent al tema de comunitats energètiques, que també és un tema que està molt sobre la taula i que ens interessa molt a totes. I és important que us quedeu de 2:15 a 3 perquè aquí ve el salt. I ho deixo així. I així ho deixa. Llavors passo la paraula al Roger per comentar temes que m'hagi pogut deixar i temes logístics i el que trobis. Muchas gracias, Sara. Ya tengo micro. Bueno, hola a todos y todas. Un lujazo estar al lado de Sara, ¿eh? La primera vez aquí. Y la verdad es que es tremendo el equipazo que tenemos en el Consejo Rector. Ahora mismo, la verdad es que, bueno, llegamos con prisas, en catalán diem a correcuita, un poco estresadillos porque también tenemos nuestras vidas, pero llegamos, nos encontramos y a gustito porque estamos con gente que nos sentimos muy cómodas, ¿sí? Bueno, al menos me pasa a mí. No sé las demás cómo lo viven. No me voy a enrollar mucho, voy a ir un poco al grano. Vale, octava edición de la Escuela de Som Energia, increíble, increíble, que ya llevamos 8 ediciones formándonos año tras año. Un espacio donde podemos hablar también entre los diferentes territorios que componemos esta hermosa familia. También sirve para eso, no solo es para formarse, para debatir, para reflexionar, sino también sirve para vernos las caras, para saludarnos, para abrazarnos y para contarnos nuestras penas. Entonces, aprovechar todos estos espacios que tenemos. Dentro de estos espacios, también haría falta recordar que tenemos que poner de nuestra parte, porque bueno, siempre es necesario un compromiso personal, ya sea pues en temas de puntualidades, para empezar puntual, no como ahora, hoy hemos hecho un mal ejemplo, se ha empezado un poquillo más tarde, pero bueno, es para recordar que esto no puede pasar, ya está.
Tema de limpieza. Pedimos también colaboración para que todos los espacios queden más o menos, bueno, decentes, tal como nos hemos encontrado cuando llegamos. Vamos a intentar, cuando se necesita, pues recoger un poco, si es posible, colaboración. Y respeto, respeto en todas las áreas, en todos los sitios, siempre, pues, ya sea aquí mismo, tema silencio, tema móviles, cosas que ya tenemos, que decimos año tras año, jornada tras jornada, pero a veces se nos cuela alguna. Respeto tanto aquí como en el resto de espacios, solo faltaría. Entonces, ¿qué más comentar? Bueno, vale, es importante decir que en todo momento podremos estar, bueno, podremos avisar a la gente que estamos visualizando por streaming la escuela en todo momento. Podemos difundir a través de redes sociales. Tenemos un hashtag, que podéis utilizar por Twitter o donde sea, que este año es Escola Som 2019. ¿Sí? ¿Lo he dicho bien? Vale. Hashtag Escola Som 2019. Que se pete las redes, porque ya sabemos que si Som Energia, bueno, ha crecido por muchos factores, pero también las redes sociales es una buena herramienta para llegar y para decirle a todo el mundo que tenemos ganas de aprender, que tenemos ganas de debatir y que tenemos ganas de compartir estos espacios. Así que, bueno, igual algunos datos así por encima para que seamos conscientes de dónde hemos llegado después de 8 escuelas de Som Energia. A día de hoy, 4 de octubre, 60.889 personas socias, 103.344 contratos, 13,56 gigavatios hora anuales de producción renovable. Y bueno, ¿qué más se puede decir? Pues que en 2018, por ejemplo, se recaudó, gracias al donativo voluntario, 566.623 euros, gracias al donativo. Datos muy, muy importantes. Decirme a una comercializadora que tenga este donativo, que le dé a, o sea, que las personas le den, venga, un donativo ya por lo que pago, ya un poquito más. Pues con todo esto, ¿qué se puede hacer? ¿Qué puede hacer Som Energia? Pues podemos hacer las diferentes actividades que se elaboran, que se organizan desde la cooperativa, herramientas para la participación, herramientas para los grupos locales. El Participa, por ejemplo, un espacio donde podemos proponer para asamblea, para la escuela. Todo esto lo hemos montado entre todas las personas que hemos querido participar, incluso personas socias, activas, con ganas de aportar. Esto es una riqueza, no lo olvidemos nunca. Y bueno, por supuesto, el tema del germinador también, algo increíble, tercera edición, como ha dicho Sara ya. Este año también hemos inaugurado la sección por la parte de pobreza energética. Aquí somos un actor increíble de transición energética y social. Aquí está donde aquí estamos en el cambio. Y ya está. ¿O qué? Sí, mira, només una coseta que se m'ha oblidat comentar. Demà, a la casa Coll i Regàs, les persones inscrites amb polsareta verda, teniu un espai de tranquil·litat per descansar o de punt de trobada, ¿vale? Com, doncs no sé, tant els grups locals com persones que us trobeu i tingueu ganes de parlar d'autoproducció col·lectiva. Simon, això anava per tu. Em pilleu. Només això, que sapigueu que allà, que a la casa Coll i Regàs, hi haurà un espai durant tot dissabte per treballar o descansar o el que vulgueu. Llavors, donem pas a la Cati del grup local de Maresme perquè ens digui les seves paraules. Cati, moltes gràcies. Un aplauso. Hola, muy buenas
tardes a todas y a todos. Soy Cati o Caterina, como queráis, del grupo local del Maresme. Y, a ver, como grupo local, yo personalmente, y lo digo así muy tranquilo, y Mar ya lo sabe, que me hubiese gustado estar en un entorno rural, no de cemento, pero realmente pues también creo que es positivo que estemos aquí, ya que el Maresme tiene, es un territorio, una comarca muy alargada, hay más de 500.000 habitantes, somos una densidad energética demasiado grande y en el Maresme somos más de 1.000 socios. Luego creo que es importante que en Mataró pues, se haga, se dé paso y nos podamos encontrar aquí. Y como que somos más de 100.000 contratos y más de 60.000 socios, yo me acuerdo que en una escuela L'Eduard dijo, cuando lleguemos a 25.000 ya estaremos salvados. Y yo digo, bueno, pues ahora como que ya estamos salvados, lo importante no es crecer, sino que dar voz, importancia a lo que quiere decir ser cooperativa y dar los valores de la cooperativa. Y eso llamo a los grupos locales de todo el sitio, de toda España, que empecemos a dar valor a lo que es la cooperativa. Primero de todo, porque energía alternativa, estamos viendo que Repsol tiene, Endesa tiene, Iberdrola también tiene, están ocupando todo el panorama. Luego, claro, como energía alternativa nosotros pues también, pero por encima de todo hay los valores. Y aquí yo llamo a que todos luchemos por esto. Muchas gracias a todas. Y a disfrutar de l'escola. Doncs jo crec que ara sí donem pas a la xerrada, a la plenària d'avui. Moltes gràcies per venir, gràcies a l'espai, gràcies a la Cati, gràcies al grup local del Maresme per acollir-nos al territori. Gràcies a l'equip tècnic, que li han posat moltes hores, li han posat creativitat i li han posat molt d'amor perquè aquesta escola tingués aquest toque diferenciador. I donem ja el pas a la primera plenària. Si teniu dubtes del programa, ho teniu aquí, consulteu. Vale? No hem entrat gaire en detall perquè anàvem una mica en retard. Yaiza Blanc farà la moderació de la transició energètica, emergència climàtica, del cooperativisme transformador, pràctiques dins i fora de l'empresa. I et deixo tu que presentis la taula.